La cuina de Sant Tomàs. El teu servei d'àpats bons i saludables a la feina. Cada dia cuinem per tu plats saludables i equilibrats amb productes frescos i de temporada, sense additius ni conservants, i sempre amb opció vegetariana. Vetllem per garantir la qualitat alimentària en tots els nostres processos. Posem a disposició dels nostres clients una plataforma online on escollir plat. Uns plats elaborats amb l'assessorament d'un experta nutricionista que cuinem diàriament i portem a la feina abans del migdia. Els nostres més de 14 anys d'experiència al servei de les empreses i els nostres professionals són garantia de millor servei. Ofereix un plus als teus treballadors i treballadores. Som la Cuina de Sant Tomàs, una entitat social compromesa amb el territori i la seva gent, que vetlla per millorar la qualitat de vida de les persones amb altres capacitats. La Cuina de Sant Tomàs. Cuinem per tu.